todos, eles são mestres. Que porta a vida. Que porta barba. Que toda a vaina. A gente viva a sua chuva. Eu quero o Vamos ao cinema. Já está a pujar. Vamos ao teatro. Já está a sacar. Ao imposto. Já está a sacar. És o credor. A disfrutar. E a roupa. Fez a mola, é? Fez a mola, é? Quem porta a vida? Quem porta fraco? Qui em ha pelat, però aquest any tot el veïnat. Ens hem de divertir així. Jo que no vulgui gastar, no cal que es mogui del pis. Te'n vas al cine. Ja s'ha posat. Te'n vas al teatro. Ja es m'ha secat. Que pots anar a disfrutar. I a bombes, que pinoli, que pinoli. Vinga, un any més.